Hola, bon dia. Ens trobem a la Casa Museu Lluís Domènech Muntaner de Canet de Mar i jo sóc Vicente de la Fuente, sóc historiador de l'art i col·laboro normalment amb la Casa Museu. La Casa Museu va ser, al seu moment, la casa d'estiueig de la família Domènech Roura, composta per Domènech Muntaner i la seva esposa Maria Roura. Maria Roura era del poble de Canet i la mare de Domènech també. Així que era normal que passessin els estius aquí a aquesta casa. De fet, la Casa Museu són dues cases. En un principi, la família va començar a vindre els estius a la Masia Rocosa. La Masia Rocosa és una casa del segle XVII que pertanyia a la família de la Maria Roura. Després, Domènech Muntaner, al costat o al davant d'aquesta casa, va començar a construir la Can Domènech, que és on ens trobem ara, a partir de 1908. La va fer amb l'ajuda del seu fill gran, Pere Domènech Roura, que també era arquitecte. El que fa especial les col·leccions d'aquesta casa és que van ser peces aplegades pel mateix Domènech Muntaner. Un arquitecte com Domènech Muntaner, que treballa en edificis complexos, amb una decoració molt important, normalment treballava tot una sèrie d'arquitectes ajudants, amb escultors, ceramistes, tota una sèrie de professionals de les arts decoratives, que li presentaven models. Domènech Muntaner donava una idea i aquests professionals feien un projecte. Aquest projecte podien ser doncs, un model d'enguix, d'escultura, que Domènech Muntaner va guardar en aquesta casa. Diu la importància d'aquestes proves. Eren proves que va fer per edificis que va construir a tota Catalunya i també a Espanya. Les col·leccions més importants que s'apleguen en aquest museu són les col·leccions de guixos escultòrics i de rajola vidriada. En concret, ara ens trobem en el que va ser el dormitori del fill gran de Domènech Muntaner, el seu fill Pere, a la casa Domènech. I aquí es veu una mostra dels guixos escultòrics. Què són els guixos escultòrics? Són escultures fetes per ser escultors, per presentar l'arquitecte, i si aquest dona el vistiplau, aquestes peces, que normalment estan fetes en guix, és agenada de pedra. Per què? Si l'escultor fa una peça en pedra, en marbre, i a l'arquitecte no li agrada, s'ha de donar fer, és una feina feixuga, dura, a més és un material car. Llavors es feia un primer prototipus en guix, que és un material tou, fàcil de treballar, econòmic, i si aquesta peça agradava a l'escultor, a l'arquitecte, perdó, llavors es traslladava a la pedra. És el que guarda Domènech Muntaner, són aquestes peces que després veurem en edificis. A més tenen l'avantatge que normalment aquestes escultures, els edificis on estan posades com decoració, estan a una altura massa gran, normalment no es poden veure, o es veuen molt des de lluny. Aquí podem veure les peces a una distància de pocs metres, es poden tocar fins i tot amb la mà, cosa que no recomanem, malgrat que molta gent ho fa, perquè són peces molt delicades. És guix, de seguida s'embruta, és molt difícil de netejar i són peces molt, molt delicades, però que ens permeten apreciar, veure totes les detalls de les escultures. Són peces de dos escultors principalment, que van ser grans col·laboradors de Domènech Muntaner. Un d'ells és un dels grans escultors del modernisme català, és Eusebi Arnau. Va treballar des del començament amb Domènech Muntaner i n'hi ha escultures seves pràcticament a totes les obres de Domènech Muntaner. L'altre és Diego Bassan, és un escultor molt jove, que va treballar principalment amb Domènech Muntaner, al Castell de Santa Florentina, al Palau de la Música de Barcelona i que després va marxar a l'Argentina, on es va convertir en un escultor molt, molt important. Introductor, entre d'altres, del modernisme a aquest país de Sud-amèrica. Aquí a la sala de guixos podem veure les al·legories dels invents moderns que es troben a la façana de la Castelló Morera de Barcelona, la llum, el telèfon, el gramòfon i la fotografia, malgrat que el gramòfon no s'ha conservat. I d'altres escultures, com les que estan darrere meu, que són les mènsules de la Casa Solà Morales d'Olot. Veiem que no són tan grans com les originals en pedra, normalment aquests guixos es podien fer a mida real o una mica més petits que els originals. I després es feien a la grandària necessària per posar en les cases on s'havien d'aplicar com a decoració. També tenim els guixos de la ximeneia del Gran Castell de Santa Florentina i també guixos que venen de comilles. Domènech Muntaner va treballar comilles fent la decoració de la Universitat Pontifícia. Allà va fer també la gran porta de bronzo que hi ha a l'entrada i les escultures que decoren aquesta porta van ser fetes per Eusebi Arnau primer en guix i després es van traslladar al bronzo.